podria representar la poca llibertat que tenim, que està tancada en un laberint, saps? Té que anar corrents i espantar la gent. Podria ser el masclisme o la societat. Perquè és pelut. Els teus problemes o les inseguretats, i com que les vols a dins del laberint, les vols com acabar o... no sé com explicar-ho, però... Jo ho veig també com els immigrants que arriben i l'estat que no els deixa entrar.